La Diada de Sant Jordi va omplir la plaça de l'Església de Cardedeu de paradetes per la venda de llibres i roses. Com aquest any s'ha celebrat en cap de setmana, els carrers no es van omplir de gent fins ben entrat al matí. En lloc de començar a les 8 com cada dia, hem començat a l'hora aquesta a les 10, quarts d'11. I a la tarda, en lloc de venir tot de 7 a 8 o quarts de 9, suposo que serà una miqueta més repartit, espero. Es nota que és dissabte, aquest any la gent està de passeig, no va treballar, no va tan ràpid. Per la venda de roses es recorre cada vegada més a la creativitat. Hi ha roses per tots els gustos i tots els públics. La meva mare cada any treu una proposta com una mica més creativa, més diferent. Aquest any la Míriam s'ha inspirat en Miró i hem fet dues propostes que són una miqueta així més creatives i que van amb aquest rotllo de Miró, i les altres propostes són simpàtiques. El mateix passa amb els llibres. Cada vegada la varietat literària és més àmplia. Tot és reinventació. Sergi Pàmies, l'Empar Moliner, el Rafael Nadal, que no és tan novetat però també ho és, la Sílvia Alcàntara... Però hi ha clàssics que mai caduquen, com per exemple el Quixot, que en el seu centenari continua sent un dels llibres més venuts.